inversió en esdeveniments esportius per part de les administracions, és d'agrair que el sector privat s'arrisqui i decideixi esponsoritzar proves esportives, ja que la seva contribució és vital en molts casos perquè es puguin celebrar. Espero que el país pugui continuar acollint competicions a nivell internacional com és aquest Open Catalunya. Són esdeveniments que projecten el país arreu i refermen la bona imatge de l'esport català. En el cas del golf, a més, la pràctica d'aquest esport al nostre país és un dels potencials turístics principals que porten riquesa a Catalunya i d'aquesta manera reactiven la nostra economia. Finalment, només em queda desitjar molta sort als participants i agrair l'esforç de totes les institucions i empreses que fan possible la celebració de la prova, una de les més importants del calendari internacional de golf. Moltes gràcies i molta sort.